Aquest divendres comença la Festa Major de Terrassa. El pregoner o pregonera, el capgros de l'any i l'entitat o institució encarregada de dur el penó de la ciutat són els tres noms propis de la festa que canvien cada any. Aquest 2015 el penó el durà el Gremi Empresarial d'Hostaleria de Terrassa i Comarca en reconeixement als restauradors de la ciutat. Avui parlem amb el president del Gremi, Lluís Ristol. Hola Lluís, què tal, com estem? Hola, bona tarda. Lluís Ristol, president del Gremi Empresarial d'Hostaleria de Terrassa i Comarca. Ens costarà dir-ho. No, digues, el Gremi ja està. El Gremi. Lluís, d'entrada, enhorabona per aquest, uh, per aquest guardó d'aquest uh, luxe que us donen de Moltes de dur el penó, que molts anys es dona a entitats que fan algun aniversari. En aquest cas vostre no feu cap aniversari, sinó no. que és un simple reconeixement, com dèiem al principi, a la, a la tasca al gremi de, de restauració, a tots els restauradors, en definitiva. Com, des del gremi, com, com veu acollir aquesta, aquest reconeixement? Home, estem, estem molt contents perquè, com tu has dit, no hi ha cap motiu especial. No? És, ens han reconegut, crec, doncs, la feina que, que tota la restauració de Terrassa està fent amb, tota amb les diverses activitats i jo crec que, que Terrassa ha canviat. Eh? entre el moviment de les terrasses i tot el que s'està fent, eh, crec que hi ha, hi ha una activitat bastant important. Després anirem parlant. Uh, aquest privilegi, que podríem, de fet és un privilegi de dur al penó, uh, normalment es, es concedeix, es dona, és un encàrrec personal de l'alcalde, però normalment es dona a entitats culturals o esportives uh, concretes. No? Però en aquest cas és un més un col·lectiu que, que, una, que una entitat cultural o esportiva. Uh, això no és, no, no, és molt habitual. Això encara dona una mica més de, de, de reconeixement a aquest col·lectiu, no? Bueno, li direm que té una mica de més mèrit. No ho sé, no. Uh, jo crec que l'important és que ens ho hagin reconegut i que estiguem tots molt contents per, per, per poder aportar doncs, el, el panor de la festa major i el que més... Doncs, uh... No té, no té importància. De fet, en els últims 15 anys sempre han sigut entitats culturals esportives, menys el 2004, que ser, va ser el col·lectiu de Bombers. Uh, tu no hi seràs president sí, no hi serà. del gremi, però no podràs portar aquest panor, Que Et sap greu? Em sap molt greu, no? Hi uh, ha hores d'ara, doncs, uh, perquè ens va fer molta il·lusió, però per motius de feina, finalment, el que portarà el panor pues, serà el Com Martínez, que és el vicepresident del gremi. Molt bé, Lluís, eh, hem fet un cop d'ull a aquest programa de Festa Major, no sé sigui, són 300 actes o n'hi ha molts, eh, M'ha semblat detectar-ne sis, cinc, perdona, organitzats una mica directa o indirectament pel gremi, que serien el concurs de cassoles d'arròs, el nou, nou concurs del cuiner de l'any, el concurs de cambrers, el tas popular de vins i el concurs de pilar caixes de Coca-Cola. Sí. Déu-n'hi-do, no? déu nhi Tenim un dilluns intens. Sí, més menys eh, són gairebé tots dilluns, menys el concurs de cassoles, que ah, és dissabte al matí. De tots aquests, amb quin, quin us fa més, o et fa més més il·lusió, més, més, més gràcia a organitzar? Quin és més divertit? Bueno, jo crec que, que, que tots són importants. No? El que passa és doncs, que bueno, doncs, hi ha actes que són més, més en plan de passar-ho bé, com pot ser la carrera de camarers o pot ser la pilada de caixes de Coca-Cola, i els de més, doncs, bueno, el, el cuiner de l'any doncs, ja és una, una cosa instaurada pels professionals Eh? I llavors, el, jo crec que el, si en tinguéssim que destacar un per sobre dels altres, eh, és la cata de vins que es fa a la Casa Museu Alegre de Sagrera, el dilluns a les 8 i mitja de la tarda, que és una passada. Sí. Ten Teniu inscrit? Ja s'ha obert el període d'inscripcions? es fa allà mateix? Bueno, no, no, no. no. Estan, estan vengudes d'antelació. A hores d'ara potser ja tenim vengut un 70% de l'aforament. Eh? Eh, i bueno teniu, teniu, teniu en compte que és, una, és de les pocs, poques activitats de la, de la festa major que es té a pagar eh? val 10 euros però val la pena i eh? hi fiquem unes 150 persones i l'acte és molt maco La majoria, com deies, d'aquests actes són, són agraïts de veure de fet molta gent va a veure'ls perquè són espectaculars, per exemple el concurs de cambrers o el concurs d'aquest de pila Caixes, que són certament divertits en aquest concurs del del cuiner de l'any és, com dèiem, el, el més professional, no? Sí, tenen és per, és per 20 minuts, em sembla que són, per cuinar un plat? Com, com funciona exactament? Sí, bueno, tenen 20 minuts per cuinar un plat. Eh? Que no saben. Aquest any, sí, a hores d'ara ja ho saben. Ah, ja el saben. Sí, mm. és una amanida, amb, una amanida amb productes de, de proximitat. En aquesta, en aquesta amanida hi ha tres productes de terrassa gastronòmica i, a banda, cada restaurador es pot portar 10 productes per personalitzar la seva amanida. Són vuit participants, em sembla que són? Encara no s'ha definit, eh? estarem entre els vuit i els dotze. Uh, la festa major, que, que, com va als restauradors? Com, com ajuda els restauradors a, a passar l'any? És, és un període, és un cap de setmana que esperen mica amb candeletes perquè és una mica on fan, fan molt sí. negoci? Bueno, és, és una festa, pues, evidentment, que s'espera perquè que faci bon temps i, i és, una, és com la Fira Modernista, uh, és un esclat, no? És un esclat de, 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 de diversió i de passar-ho bé i evidentment que això pues, comporta que la gent surt al carrer i això comporta pues, que els establiments estiguin més plens de, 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 de lo normal. No? Surt més gent per festa major, m'imagino que per la Fira Modernista o altres festivitats de l'any. No? no creguis, no creguis. El que passa a la Fira Festa Major pues, pues, entre... és, és més potent, des... tots els dies són potents, des de divendres a la tarda fins, fins dilluns. No? En canvi, la Fira Modernista pràcticament és un dia i mig. Eh? Uh, a banda d'aquestes festes uh, més populars o més, més de ciutat, la, durant la resta de l'any com, com afronta? No? Com afronteu els, els restauradors uh, tot l'any i sobretot els caps de setmana? Bé, bueno, uh, des que jo assumeixo la presidència del Gremi pues, uh, ha sigut un objectiu d'intentar ficar el màxim d'activitats a la ciutat uh, i el primer motiu és per, per, incentivar, per incentivar el restaurador i per incentivar també el, el, el consumidor. No? Eh, L'exemple més clar que tenim és, és la ruta de tapes, eh, que acaba d'acabar ca... fa uns dies, encara no sabem el guanyador, se sabrà passar de la festa major, i bueno, que ha tingut una evolució tant de, de quantitat com de qualitat molt important des del primer dia que es va fer, que ara ja farà sis anys. I per, uh, um... La ruta es va acabar fa 15 dies, potser? O... Sí, 10 dies. Com és que es tarda tant? El... No Estan perquè... tots nerviosos, no? Bé, bueno, es tarda tant perquè primer que deixem una setmana de coll perquè per la gent pugui deixar les bulletes en els postos on es mm. recull i segona perquè és, és un procés molt lent i engorrós el recompte. Eh? O sigui, agafar unes 1.000 o 1.500 bulletes, entre 1.000 i 1.500, llibrets, i classificar i les puntuacions dels restauradors és, és complicat. Uh, el ruta de tapa en tapa, hi ha també l'embarca't... Uh... Es faran que tots aquests organitzats pel, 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 gremi, però a banda del gremi, creieu que es fan prou activitats al carrer prou, es dinamitza prou al carrer com per motivar que la gent pugui sortir a, a menjar fora? Perquè tu sempre has dit en uh, altres entrevistes que, que hem tingut has comentat que s'havia de potenciar el carrer, l'activitat al carrer per, perquè així dinamitzar una mica el sector. S'està fent prou en aquest sentit? Aviam, jo crec que, que el que estic a fer és dinamitzar la ciutat i, i tot, tot portarà una cosa o portarà l'altra. No? Jo crec que a Terrassa últimament s'estan fent coses eh, però se tindrien que fer més. És molt important que la gent tingui una petita excusa per sortir, eh? però tant a nivell d'hostaleria com de comerç com, com de ciutat. No? si, si, si estem lluitant per intentar que Terrassa sigui més turística i que vingui gent de fora, si no donem un valor afegit, la gent no vindrà, no? Mm -hmm. eh? I què podríem oferir? Tens alguna cosa al cap que puguis... No, es tracta, faries, que si es tracta de, de que, quantes més les associacions i, i tothom, amb, tothom que estigui en una associació o un gremi, es tracta de fer coses, eh, qualsevol excusa, doncs, doncs és, és, és important per per fer caliu i per fer festa i perquè sortim tots una mica més. De totes formes, eh, totes aquestes coses fan gaire en cap de setmana, aquestes activitats més lúdiques. Un té una mica la sensació que el diumenge la majoria de restaurants, o molts, fan una mica tanca en caixa. Bueno, això és la sensació, però Déu n'hi do els que, els que estan oberts, eh? eh? Hem tingut alguna crítica i, i llavors quan dius la relació d'establiments que estan oberts, sí que és cert que hi ha molts establiments uns quants establiments que, que el diumenge tanquen, no? Però teniu en compte que, que és un ofici una mica dur el nostre, mm. tenim uns horaris complicats i hi ha gent pues, que prefereix tancar el diumenge que un dilluns o un dimarts o un dia d'entra setmana. Mm, perquè segurament tindran més client de, de menú diari o de... Bueno, cadascú el seu, no? Vull dir, Terrassa també... Jo deia de que, que falten motius perquè, hòstia, hi ha diumenges que Terrassa a vegades sembla un desert. No? I també algun divendres, algun dissabte, també tens la sensació a vegades, que no estem en una ciutat de 200 i tants mil habitants i veus poca gent. Això és que som, els terrassencs som estranys? Què passa? Que no sortim prou? Bé, bueno, eh... jo crec que a Terrassa ens falta una mica de comarca, no? O sigui, eh... no tenim comarca a Terrassa. Eh? Bé, bueno, el president del gremi és, és de Vila de Cavalls, no? i què vols dir amb això? Que no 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 traiem prou gent de fora perquè vingui. Bueno, jo crec surti. que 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 ens falta, es més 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 habitants o més pobles eh grossos al costat que no els tenim i i tenim que lluitar contra això, no? Però bueno, tenim que lluitar que que la gent de fora es pues, vinguin, eh està demostrat ja que tant a la Fira Modernista com a la ruta de tapes, com con els actes que es fan uns estudis eh de de la procedència de, de on venen els visitants cada cop hi ha més visitants de fora de la ciutat. Això mm. també la manca de cinemes, també hi ha ajudat que no sortim prou. Bueno, jo crec que hi ha hagut una sèrie de, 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 de decisions estratègiques que jo crec que han fet mal al centre de la ciutat. Però això ja, nosaltres des del Gremi fa temps que reclamem doncs, que, que la Rambla, per exemple, sigui peatonal, sobretot els caps de setmana, i perquè s'hi puguin fer més coses. No? Per exemple, acabes de tocar un tema, Rambla i Vapor Gran. Què passa amb aquests dos eixos teòricament molt potencials comercialment, però que no acaben de tirar? Bé, bueno, pues, eh, pel motiu que sigui, eh, anem a parlar de cada, de, cada, de cada un, no? La Rambla, doncs, entre les obres, va estar uns anys parades, això va haver-hi un tancament d'establiments, de, de llavors a, a la Rambla, al no passar-hi coges, doncs, ha quedat quedat una mica, una mica desemparada, no? I nosaltres reclamem, no? Llavors, eh, nosaltres també, eh, avui mateix aquest matí li deia amb un conductor d'autobusos, diu, hosti, quan passejo per la Rambla em dono la sensació que passeu molt ràpid. És que no passem de 30 o de 40 com a màxim. pues et fiques a la Rambla i baixen els autobusos i la sensació és, és, és que passa molt ràpid, no? I, i no? I no hi passen, no? Mm. Eh, bueno, la Rambla és, és la que és i el que hem de fer és intentar potenciar i que el màxim d'estaliments doncs, facin les coses ben fetes. En aquest sentit, abans d'una setmana que comentaves que cap de setmana la tallera és directament en tot el trànsit. I ja veus que diuen que s'ha d'obrir el trànsit privat, tu series més de tancar-lo el cap de setmana. Jo soc de gremi, eh, som de tancar la Rambla el cap de setmana eh? i d'obrir-la entre setmana. Eh? si la tanquem al cap de setmana doncs, podem fer moltes més activitats, es poden fer moltes més coses. A la Rambla hi ha un problema, hi ha, un, hi ha una situació, no sé si és un problema, que és, és el no haver-hi eh, eh, bordillos, voreres, a la part del mig, hòstia, la sensació de, de desemparament mm. pels vianants és una mica, una mica important, no? Eh, bueno, tracta Tenim que anar fent coses, tenim que anar tirant endavant i, i esperar. I el vapor gran, què li passa? I el vapor gran doncs, ha sigut una llàstima que establiments emblemàtics i marques importants ens hagin, ens hagin abandonat. No? I l'últim tancament, el de l'hotel, jo crec que ha sigut, una, una... Ha sigut molt greu. No? bueno, si no ha funcionat, doncs no ha funcionat. Però què falla allà? Ja? Perquè està dos minuts caminant tres de la plaça Vella. zones... Amb... bueno, jo, crec la tentiva... que, jo, jo crec que, que, que el carrer Església és un embut. No? Llavors la gent si, si tu et pares un dia a la plaça Vella, eh, la gent li costa molt moure's, no? El carrer Església és un embut i llavors la gent no passa per l'embut. Eh, sembla... sembla. No, de tirar van... un edifici a terra, no? Sí. Eh, llavors la gent no tira avall, no tira avall. Tot i que es van arreglar les aceres del, del carrer Portal Nou, no n'hi ha hagut prou, no n'hi ha hagut prou, no? Què passa? Un cop una zona doncs, eh, entra en una fase o amb una espiral negativa i, i es comencen a tancar tendes i es comencen a tancar establiments que tenien molt ganxo per portar gent, doncs ara recuperar això costarà. Mm. Uh, recentment el ple ha aprovat una, una ampliació d'horari de, de, terrasses, em sembla que és una reivindicació vella o llarga. Uh, tanquen una hora més tard, em sembla, tot l'any, dic bé? Sí, bueno, les terrasses, és que era incongruent, no? O sigui, a les 12 del vespre tancar una terrassa era incongruent. Ara tot l'any, eh? després d'un estudi, s'ha fet un estudi eh, també, i es tanquen les terrasses eh, tot l'any, a la una del vespre, i bueno, i tenim que conviure amb els veïns, tenim que conviure amb, amb els comerços del costat, però bueno, des de la famosa llei del tabac hi ha hagut un canvi radical el, a les maneres de fer també de la clientela, i tothom vol una terrassa, vull dir, avui en dia un bar, Uh, no es pot concebre sense que tingui una terrassa. No? Els bars que, pel motiu que sigui, no tenen acera i no tenen espai per muntar una terrassa, uh, els hi afecta molt. Uh, parlem, si et sembla, de l'oferta gastronòmica de la ciutat. Uh, hi ha de tot? Li fal, falta alguna cosa? Li sobra un tipus de, de gastronomia concreta? Com ho veus? Els japonesos, el menjar japonès sembla que, que costa de trobar-lo, de pakistanesos ja ni en parlem. Falta, falta algun tipus de gastronomia i en sòpia n'hi ha alguna que sigui, tingui una oferta excessiva? Aviam, jo, jo crec que de raça tenim una molt bona gastronomia. Eh? Si falta una tipologia o no d'algun tipus d'establiment, això va, va a gustos, no? Tenim una estrella Michelin. Mm. Això és el màxim, no? T'agradarà o no t'agradarà, però la tenim. Tenim un grapat, un munt de restaurants de tot tipus, que pots menjar molt divers amb molt bona qualitat. Tenim molts bars de, de, de tapes. Jo crec que eh, estem ben representats. Potser falta alguna cosa? No, jo, jo no m'atreveixo a dir que falta res. Eh? Al contrari, tenim molta oferta a dia d'avui. Abans comentaves que des del gremi esteu fent el possible per, per fer activitats al carrer o per dinamitzar el sector, el, el carcer i bolet, l'embarca, l'etapa en tapa. Hi ha alguna cosa més que pugueu fer o que tingueu en ment per, per dinamitzar el, el sector de l'hostaleria? Ara tenim un calendari molt apretat i el que, el que tenim que fer és intentar eh, millorar eh, totes les activitats que estem fent amb, amb els canvis que, que, que creiem oportuns. No? Tampoc podem, ho podem atapeir. No? Sí que cert doncs, que, que hi ha mesos o hi ha algun tros de l'any que potser ens hi cap alguna cosa més, però comencem el mes de febrer amb les jornades gastronòmiques del Sigurau Menut i Déu-n'hi-do el, el que anem fent. Intentar, jo he plantejat intent, intentar introduir nous, nous hàbits, com a altres llocs hi ha l'esmorzar de forquilla, que es potencia molt a preus bastant més reduïts que un, que un àpat normal. Això ajudaria una mica a incentivar el sector? Bueno, uh, aviam, tot el tema... Alguns de... ho fan, eh? eh? Alguns ho estan començant a fer, però... Home, això ja té que ser la, la, la destresa o, o, o el que cadascú vulgui, vulgui oferir de la, seva, de la seva oferta gastronòmica, no? A la, la ciutat, no sé si ha sigut motiu de, de la crisi o motiu, o motiu de la ruta de tapes, hi ha hagut un canvi bastant important en tot el tema de, del tema de tapes. Eh? Inclús hi ha restaurants que, que fan menú de tapes. No? Eh, bueno, això són hàbits, jo crec que les coses estan canviant i el que hem de fer és, és adequar-nos el més ràpid possible a aquests canvis que estan venint. Lluís, tu ets president del Gremi Empresarial d'Hostaleria Terrassa i Comarca, que inclou, evidentment, tot el tema de, de restauració, bars, restaurants, etc., però també els hotels. Uh, aquí a Terrassa teníem un hotel al centre, ja no el tenim. L'oferta hotelera és bastant limitada i és bastant... Al el... centre no n'hi ha, em sembla cap, al centre històric. Això ha sigut una llàstima. Això, a això, a això a és, és preocupant que una ciutat de 200.000 habitants, a quarta de Catalunya, que aspira a ser capital en tot, no tingui un hotel al centre per, simplement pels amics que venen a veure un cap de setmana o per la família. Home, no és que sigui preocupant, però, però fa pena. No? A qualsevol ciutat que tu vagis d'Espanya de, de, eh, o de Catalunya, sempre hi ha un hotelet al centre de la ciutat, arribes, vas a passejar, ho han perdut, això s'ha perdut. I per què? Què ha passat? Perquè teníem un sol hotel al centre, potser era massa bo, quatre estrelles era massa per, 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 per tenir... És igual, hi ha, alta, hi ha capitals de províncies a Espanya que, que tenen 30.000 habitants i, i tenen l'hotelet al centre de la ciutat i funciona molt. Què ha passat? No, no ho sé. Això ja són si, coses que, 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 no hi arribem. No? Uh, també és cert que tenim Barcelona molt a prop, Eh? i això potser ens fa una mica de mal. No? Per què ens fa mal? Per tota l'oferta tota d'oci nocturn, a Terrassa ho tenim una mica, una mica coix, eh? i evidentment la gent que ve de fora potser prefereix anar a Barcelona Capital que que surten al carrer i tenen mil coses. Bé, bueno, tot ajuda, no? Suposo, si no hi ha oferta nocturna, no hi ha cinemes, no hi ha hotel, no, tot deu, deu ser com bueno, una cadena, no? Eh? Um, no? No és que sigui una cadena, eh? però bé, bueno, és, és la realitat i amb això hem de lluitar. Lluís, com definiries la cuina de Terrassa o del Vallès? Com, si l'haguessis de vendre, com, com la vendries, el tipus de cuina que es fa aquí? Hi ha, hi ha de tot, hi ha de tot. Eh? Cada dia s'està apostant més pel producte de proximitat. Eh? Jo crec que es fa una cuina catalana, una cuina moderna, una cuina adaptada als nous temps, de qualitat. O sigui, hi ha postos amb molt bona qualitat. Eh? i sí que és cert que són postos petitets, tal i qual, però es menja molt bé, de raça, i bueno, una cuina mediterrània, no, no la podem definir, eh? sí. però cada dia s'està apostant més pel producte, pel producte proper. Aquest producte proper, la mongeta al canxer, el, el cigro menut, la tarragada, suposo que en trobaríem molts més. Aquest tipus de productes, per això, es coneixen prou? El, el ciutadà els coneix? Els demana quan va a la botiga o demana cigrons? És igual? Bueno, costa, costa. Uh, des del grup de treball de, de Terrassa Gastronòmica, que estem, que estem amb el gremi, uh, estem amb diversos gremis, els, de, els forners, estem, hi ha els, carne, els, els carnissers, els canceladers, hi ha els mercats, hi ha turisme, doncs ja fa anys que s'hi està treballant. Uh, si no haguéssim començat, doncs no tindríem ara la cistella de productes que en diem de Terrassa. No? Uh, el que passa és que sí que és cert que, que s'ha començat i això és una carrera de llarg plaç i a mica en mica doncs, que la gent vagi coneixent aquests productes que són, són veritablement són, són espectaculars. I, i a l'altre cantó, hi ha, hi ha prou oferta? Eh, podem anar-los a trobar? Si jo vaig a un restaurant i demano un mongeta de la canxet, la tindré o em tindran una mongeta d'un altre lloc? És fàcil trobar-la? Bé, bueno, qui diu restaurants diu una botiga, eh, també. Bé, bueno, home, eh, la mongeta de la en concret no és difícil trobar-la. Eh? Altres productes són més complicats, Eh? Però bé, bueno, eh, crec que s'està fent una feina que mica, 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 doncs, evidentment que hi ha productes que, tenen, que encaixen més i productes que encaixen menys, no? Però l'important ha sigut començar i us tinc a dir, us tinc a dir que que quan jo surto de Terrassa a representar el gremi i, o altres, o per exemple, jo, ja sabeu que jo soc també de Cuina Vallès, hòstia, eh, la pregunta que em fa més és què feu a Terrassa? O sigui, ens sembla que fem poc, però fem molt. Eh? Som, som una ciutat que ens hem mogut molt. I aquests últims anys eh, el, Departament de Turisme de la, el Departament de Turisme de la ciutat també ens ha apujat molt. No? Ara parlaves de, de Cuina Vallès, aquest col·lectiu d'una desena, que una desena de restaurants a la comarca. Finsa. com, com ha ajudat aquest col·lectiu o com ajuda a, a difondre la cuina que es fa aquí a la comarca? bueno, Uh, tenen en compte que una de les uh, pre premisses perquè estiguis a Cuina Vallès és que tinguis un, una quantitat de productes de, del Vallès Occidental uh, a les cartes i en els menús que fem no? uh, bueno, és oferir una, una cuina de, de qualitat uh, a Cuina Vallès és doncs, el mateix tenim des de restaurants més senzills a restaurants uh, d'un target una mica més elevat i al final tot és el mateix, és potenciar, potenciar el que tenim a casa, que és molt... Uh, hem d'acabar, Lluís, Lluís Ristol, uh, porta sis anys, em sembla que és el capdavant sí. del gremi, quin balanç així ràpid fas de, de tot aquest període i reptes immediats? Bé, bueno, un balanç a nivell de gremi molt positiu, hem tingut que prendre grans decisions a hora, a aquests últims temps a, és molt recent, Uh, el Gremi hem, ens hem, hem subrogat tot el, és, uh, tot el tema de gestoria i ara ens dediquem només a, a ser gremi, que és el que tenim que fer eh? i, bueno, a millorar el que tenim. Uh, crec que encara, encara que tinguem un calendari apretat uh, ens hi cap alguna cosa més i intentar fer el màxim de bé tot el que estem fent. Molt bé, Lluís, doncs hem, hem d'acabar. Ha estat un plaer tenir-te aquí. Enhorabona Gràcies. per aquest per aquest privilegi que tindreu com a, com a gremi, com a col·lectiu de dur el panó de la ciutat en el seguici de Festa Major. Llàstima que tu no hi ets. No hi podré ser. Ah, ja ho miraràs per la tele, ho podràs mirar al cap d'uns dies. Uh, gràcies, enhora bona altra vegada i fins aviat. I a vosaltres uh, ens retrobarem ja la setmana que ve, però serà, no serà dilluns, que és festa, sinó que serà dimarts i esperem tenir aquí assegut el cap gros de l'any, cap gros o cap grossa de l'any, que fins i vendres no sabrem qui és. Que tingueu una bona Festa Major i fins la setmana vinent. Adeu-siau. Quan penso en tu